Aquesta setmana, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant està present al Saló de Toulouse, que es celebra els dies 15 i 16 d'aquest mes. L'objectiu, igual que als salons de París i Lió, és atreure els responsables dels comitès d'empresa francesos i oferir-los el municipi com a destinació per a les seves vacances. Aquest sector busca les millors ofertes de serveis i productes per als seus treballadors. La regidoria de turisme ha decidit reforçar aquest any la seva assistència en 4 salons francesos, París, Lió, Toulouse i Nantes. En el cas de Toulouse es busca la fidelització del turisme. La major part del públic mostra molt interès pel nostre producte, per la nostra destinació, per al nostre municipi. Coneixen Catalunya, coneixen la seva gastronomia, el clima, les platges, i la veritat és una cosa que valoren molt positivament perquè ells allà, sobretot de la meitat nord cap amunt, fa molt de fred i valoren molt positivament el nostre clima, la nostra tranquil·litat, perquè encara que no ho sembli, nosaltres som un país molt més tranquil que molts d'Europa. I mirarem quin és el retorn durant l'estiu, però sembla ser que el retorn d'aquest estiu de la Fira de Toulouse serà positiu. Aquesta acció de promoció de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant a França es completarà amb la presència del municipi al Saló de Nantes.